president autonòmic del PP ha confirmat la seva presència. Els que avui ja han anat a Madrid són una quarantena d'alcaldes catalans de diferents forces polítiques amb empresaris i sindicats. Ho han fet amb l'objectiu de promocionar el sòl industrial català. Volen que Catalunya torni a ser el motor d'Espanya i han explicat els avantatges del territori a l'hora d'establir noves empreses. Sobretot s'han fixat en les noves connexions i en el fet de la proximitat amb Europa. Són alcaldes catalans. Volen convèncer empresaris madrilenys que instal·lin les seves fàbriques i negocis en territori català. Els garanteixen que Catalunya és sinònim de progrés des de fa molt de temps i que ara, a més, és un lloc amb bones infraestructures. Els ports del Mediterrani, els aeroports, l'AVE i bones carreteres, just al costat d'Europa i, sobretot, amb una mà d'obra qualificada. Y creo que desde el punto de vista del capital humano, hoy Cataluña está en condiciones de ofrecer calidad. Nos abre grandes oportunidades de ser puerta de entrada en Europa. La delegació catalana ha vingut aquí al Círculo de Belles Artes de Madrid per dir que en un moment com aquest, en plena crisi, també pot ser un bon moment per les oportunitats. No será lo mismo cuando acabemos esta crisis, pero podemos ser mejores si sabemos aprovechar las oportunidades. Unas instituciones, además, que estamos al lado de la empresa con la única intención de crear riqueza y progreso. Este es el territorio que les invita a conocernos y el territorio que les invita a invertir. Els alcaldes i institucions catalanes diuen que tenen més de 50 milions de metres quadrats de sòl industrial esperant inversors amb la idea que Catalunya i Espanya es necessiten. Carles Castellnou, TV3 Madrid. Mentre s'espera el trasllat a París dels 5 detinguts ahir a Baiona i Orrunya, el govern basc ha prohibit totes les mobilitzacions convocades per protestar per l'operatiu contra ETA. 24 hores després de ser escapçada la cúpula militar, algunes